Estem a punt de fer els 25 anys amb Cantània. Estem molt orgullosos de la seva història i molt contents que hagi pres aquesta dimensió tan gran sense perdre en cap moment el rigor i la qualitat i mantenint els valors musicals, educatius i socials que la fan tan especial. Aquesta cantata ens explica que la Júlia, agobiada pels sorolls del seu entorn, es troba amb un ésser diferent que ve del regne del silenci, l'àngel, que només s'expressa a través del gest i de la dansa. Tots dos emprenen una recerca per trobar el camí de tornada a casa l'àngel, i per fer-ho recorren diferents espais del planeta: el desert, l'Antàrtida, el fons del mar i l'espai exterior. Volen trobar el lloc més silenciós que existeix, i durant aquest procés els dos personatges descobreixen el valor de l'amistat, el silenci i de saber escoltar els altres. Ara començarà el concert, però abans de fer-ho us demano, sisplau, que apagueu els mòbils i que durant el concert no feu fotografies en flash. Podreu fer-ne al final quan fem el bis. Moltes gràcies per la vostra atenció i que tingueu bon concert. I apagueu els mòbils, esclar. Calleu i escolteu. No se sent res, oi? Bé, a banda del bucatús. I sento les mans que estan desembolicant un caramel. I aquells dos nens d'allà, què fan? Que no paren de xerrar. Sí, vosaltres dos. Ara sí. Us adoneu de la importància que té el silenci? Sense ell no podríem començar. Sense ell, de fet, tot el nostre món seria un caos. Imagineu-vos-ho. Tots parlaríem a la vegada i no ens podríem escoltar entre nosaltres.
l'Àngel. L'Àngel no parla. Bé, sí que ho fa, però a la seva manera, sense paraules. Però, tot i això, jo el puc entendre. No sé per què, però és així. Diu que ha vingut perquè l'he cridat. Però d'on has vingut? Uns altres s'encarreguen de cloure una melodia i uns altres aconsegueixen